Un jove olotí de 16 anys va morir dissabte a la platja Gran de Castellplatja d'Aro mentre practicava snorkel. Uns banyistes que es trobaven al sector van trobar el cos del noi inconscient i van portar-lo fins a la platja. Els efectius del sistema d'emergències mèdiques que s'havien desplaçat al lloc van estar realitzant maniobres de reanimació al noi, però no van poder fer res per salvar-li la vida. Aquest diumenge, la Generalitat ha difós a través del compte de Parcs de Catalunya Twitter un vídeo fet a partir d'imatges enregistrades pel noi que havia compartit amb el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. El departament destaca les filmacions i fotografies excepcionals realitzades pel jove olotí i dona el condol a la família, que al seu torn ha anunciat també a les xarxes el comiat de l'Arnau, previst per aquest dilluns a les 5 de la tarda, a la capella del cementiri d'Olot.